Qué bien. Lluïssa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Les millors dades de l'atur en la Safor des de la crisi de 2008. Gandia repartirà 650 kg de caramels sense gluten en la cavalcada de Reis. La Safor ha tancat l'any amb les millors dades des de la crisi del 2008. Segons les xifres publicades pel Servef, l'atur registrat al mes de desembre de 2023 a la Safor s'ha situat en 10.607 persones, és a dir, 93 aturats menys que el mes de novembre, amb un descens mensual del 0,87%. Pel que fa a les dades anuals, indiquen que tenim en este mes 747 aturats menys que el mateix mes de l'any 2022, la qual cosa suposa una disminució de desocupació anual de vora el 7%. Pel que fa a la contractació, s'han registrat 2.788 contractes al desembre de 2023, la qual cosa ha suposat 820 contractes menys que en l'any 2022, és a dir, vora un 23% de disminució interanual. Per a Raül Rosselló, secretari general comarcal d'UGT, les dades de l'atur de desembre indiquen que en el 2023 tanca l'any amb un nou descens de l'atur. No obstant això, Rosselló alerta de l'ús excessiu de la contractació a temps parcial que comporta condicions laborals i salarials no desitjades. Un any més i des de fa ja una dècada es repartiran caramels sense gluten durant la cavalcada de Reis Mags a Gandia. En total seran enguany 650 quilos, uns 190.000 caramels, els que es repartiran al llarg del recorregut. Hem preparat 650 quilos, 650 bolses com aquesta de caramels, el que suposa uns 190.000 caramels aproximadament per a repartir en la cavalcada, caramels que tenen la particularitat de ser caramels sense gluten, per a que cap xiquet es quedi sense el seu caramel i que siguin aptes per a celíacs. Ja duem molt de temps treballant en una empresa específica de Madrid que porta aquesta quantitat de caramels per a que en la cavalcada tot el món tinga el seu detallet i puga menjar-se els caramels. També, després de la cavalcada i durant el Parlament dels Reis Mags a la plaça de l'Ajuntament, les seues majestats d'Orient repartiran un detallet. Quan parlen amb els reis, els obsequiaran en un rei com aquest de xocolata i ells podran parlar amb els reis, contar-los pues bé que han posat en les seues cartes, com s'han portat. El repartiment de caramels i dolços és una tradició de les cavalcades de Reis Mags, però s'ha de fer de manera organitzada per evitar problemes. Des de l'Associació Espanyola de Consumidors recomanen algunes mesures, com la d'intensificar el nombre de persones encarregades de la seguretat de la cavalcada o la d'envoltar les carrosses evitant que menors d'edat puguen quedar-se atrapats. Unes mesures que ja es prenen a Gandia. En aquest sentit, pues, posarem personal nostre que estarà al costat de cada una de les parts de la carrossa per evitar que els xiquets s'acosten a les rodes de les carrosses o als elements grans que puguen causar algun problema. Per altre costat, el repartiment dels caramelos es farà de manera controlada en la primera part, en la part dels pastorets, que s'encarregaran de repartir-los en mà sense tirar-los a la gent, i també evitarem que des de les carrosses o altres elements mòbils puguen tirar-se caramelos que puguen provocar alguna aglomeració o algun xicotet problema que després tinguin que lamentar. Per cert, si els Reis Mags venen carregats d'una gran quantitat de pluja que impedisca el seu recorregut programat, s'oferiran alternatives. Es mantindran els actes en què puguen estar resguardats, com el de la seva arribada en tren, l'adoració del Jesuset a la col·legiata i la recepció a l'Ajuntament.
Qui més o qui menys està aquests dies refredat o té algun malalt a casa? Hi ha un repunt de grip, Covid i infeccions respiratòries i ja s'estan prenent les primeres mesures preventives. A l'Hospital de Gandia s'han restringit les visites i només es permet un acompanyant per malalt i es recomana l'ús de la mascareta en els centres sanitaris. Igualment, ahir a la vesprada, la Conselleria de Sanitat decidia ajustar la programació de l'activitat quirúrgica, potenciar l'atenció domiciliària i reforçar les plantilles. A més, tampoc es descarta la col·laboració públic-privada per a reduir les saturacions. Hem visitat al carrer per conèixer com s'està vivint a Gandia este repunt d'afeccions respiratòries. Pues sí, la verdad es que un poquito sí, porque sobre todo en los centros escolares es donde se juntan todos los nenes y la propagación es mucho más, es mucho mayor. Pero bueno, teniendo un poquito de cuidado y, no sé, tratando de que la inmunidad de los nenes esté un poquito más alta de lo normal y cuidando un poquito, pues aislando un poquito los casos que se vean que están un poquito peor, yo creo que se puede llevar para adelante bien. Bueno, sí, algo ni hay. Yo, gracias a... Estem vacunats els xiquets i entonces estem prou tranquils en el tema ese. Que el bebè de 10 mesos sí que ha estat en principi en bronquiolitis, perquè bueno, no va estar vacunat, no va entrar dins de la vacunació que van fer ara, i res, sí que ha tingut bronquiolitis i hem estat pues, res, amb medicació i pautatge amb el metge, tots els dies anar a la visita amb el pediatre, així que bé. La meva preocupació en aquest tema de Covid és sobretot la gent vulnerable, la gent major, a partir de 50 o 60 anys, pues, alguna patologia possiblement greu podia complicar-se una miqueta i simplement pues, demana a la població un poc de predisposició en quant a no ajuntar-se molt i evitar X coses, encara que són nadals, però sempre tenim aquestes persones majors que, vulguis o no, pues, tenim que previndre per ells perquè per ells som tot. Si el 2023 el van tancar repartint un dels dècims premiats amb la grossa de Nadal, el 24 no pot començar millor per al Gol Xicotet de Gandia, que este dimecres va donar un premi de Bonoloto de 34.000 euros. El despatx de loteries ubicat al Passeig de les Germanies de Gandia va validar en concret un premi de Bonoloto de 5 encerts més el complementari. La combinació estava formada pels números 11, 47, 38, 22, 15, 43 i el 0, 8. En el sorteig de nit no va haver cap encertat de primera categoria, la de 6 números en tota Espanya, i en la de segona es van segellar un total de 5 premis, un d'ells el de l'administració, el Gol Xicotet de Gandia, que com diguem és una de les que més premis repartits en tota Espanya. Rally, tu outlet de bicis al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. El tanquista de Bellreguard, Quique Llopis, canvia d'equip de cara al 2024. Després d'un 2023 on el Playas de Castellón ha sigut l'equip on ha estat durant tot l'any, on ha aconseguit la Lliga de Divisió d'Honor, on ha sigut també campió d'Espanya i ha aconseguit estar en una grandíssima marca en el Mundial de 110 metres tanques, el tanquista de Bellreguard, millor atleta de la història de la comarca de la Safor, este 2024 passa a l'Adidas Team, d'un club a una marca esportiva que té els millors atletes a nivell nacional i internacional i amb el que disputarà segur el gran somni d'este 2024, que no és un altre que estar en els Jocs Olímpics de París en el mes d'agost. El gran objectiu de l'any passa per ahir, però també en este 2024 hi ha europeu i mundial de pista coberta, on en ambdues ocasions el atleta de Toni Puig estarà sempre lligat a la marca Adidas, una marca que ja portava en les seues sabates durant la temporada passada, però que ara també es convertirà en l'equip en el que estarà durant tot l'any. Així pues, deixa de costat les competicions de club per a centrar-se únicament en les competicions individuals en este 2024. Rally, tu outlet de bicis al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Pero tú no trabajas en eso, ¿no?
pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissin cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.